Bon dia, tornem amb un nou episodi del nostre podcast L'Ordre Caòtic. Jo sóc el Sergi. Bon dia, jo sóc la Patri. Hola a tots i totes, jo sóc l'Adrià. I jo sóc el Juan Carlos. Benvingudes al nostre podcast. El tema que tractarem en l'episodi d'avui és l'autisme. El passat 2 d'abril es va celebrar el Dia Mundial de la Conscienciació de l'Autisme i, per tant, hem pensat que aquest seria un tema interessant pel nostre episodi d'avui. Segur que molts de vosaltres no sabeu ben bé què és l'autisme, o heu escoltat moltes vegades trets característics de les persones que ho pateixen, que en realitat són falses creences. Sí, hi ha molts mites al voltant de l'autisme i avui el desmuntarem. I a més, tenim testimonis en primera persona de companys i companyes que ens explicaran què els suposa en el seu dia a dia conviure amb aquesta condició i, sobretot, aprofundirem en quines dificultats es troben a l'hora de trobar feina i de treballar. Comencem. Primer explicarem què és l'autisme. El trastorn de l'espectre autista, o TEA, és una condició del neurodesenvolupament que afecta la configuració del sistema nerviós i el funcionament cerebral. Es caracteritza per donar lloc a dificultats per a la comunicació i la interacció social, per a la flexibilitat del pensament i de la conducta de la persona que el presenta. Tot i que comparteixin diagnòstic, cada persona amb autisme és diferent i té les seves propietats, les pròpies capacitats, necessitats i interessos. L'autisme es classifica en 3 graus, segons el nivell de dependència. Grau 1. Les persones amb aquest nivell poden tenir dificultats en la comunicació i la interacció social, però són independentment a la vida diària. En el grau 2, les persones necessiten suport per a dur a terme certes tasques del dia a dia, però amb ajuda poden dur a terme una vida mínimament normalitzada. I per últim, les persones amb autisme de grau 3 reconeixen d'un suport molt més substancial en totes les facetes de la seva vida. No poden dur a terme una vida independentment, ja que necessiten el suport constant d'una altra persona. Sobre l'autisme hi ha molts mites i falses creences. Per exemple, l'autisme no és una malaltia i, per tant, no es contagia ni es cura. L'autisme és una condició amb la qual es neix i t'acompanya durant tota la vida. Moltíssima gent creu que és una malaltia i estan equivocats. Un altre mite és que les persones amb autisme són molt intel·ligents i la realitat és que l'autisme no determina la intel·ligència d'una persona. També es diu que l'autisme és causat per les vacunes, però no és veritat. També hi ha la falsa creença que les persones amb autisme no poden portar una vida independent. Aquest és un mite incorrecte i limitant. Moltes persones amb autisme poden portar una vida independent i productiva quan se'ls brinda el suport adequat. Tampoc és correcte que l'autisme només es presenti en nens i nenes. Hi ha molts adults amb autisme, ja que, com hem dit, és una condició que t'acompanya tota la vida. Sabies que cada una de 100 persones té autisme? A Espanya hi ha més de 470.000 persones amb autisme. Tal com hem pogut observar, les persones amb autisme necessiten cert grau d'acompanyament, segons la seva condició. Però com viuen el seu dia a dia? Què suposa realitzar una tasca com, per exemple, anar-hi a un concert o sortir al carrer? Des del grup del podcast L'Ordre Caòtic hem volgut donar veu a companys amb autisme i il·lustrar què suposa la seva vida diària a través dels seus ulls. Jo puc parlar en primera persona i detallar la meva experiència al respecte. Per exemple, una vegada vaig anar a un concert amb uns familiars. Aquests volien anar a primera fila, però a mi ja m'anava bé l'última. Però vaig cedir per pressió social i vaig acabar fent el que no tenia ganes de fer. Posar-me on la gent està molt apretada i on el soroll és molt fort.
Vaig acabar amb mal de cap i sense ganes de tornar mai més a un concert. En general, els sorolls forts i les llums ens poden generar malestar i ens dificulta, per exemple, anar a comprar a un centre comercial, cosa que a priori pot semblar algo de lo més senzill, però que per a nosaltres pot suposar un gran estrès. Que curiós, mai m'ho havia plantejat això, de que una persona pogués passar-lo o malament en un concert i que li suposés un esforç anar-hi. Sí, Joan Carles, la veritat és que poca gent sap lo malament que podem passar amb coses tan quotidianes. També ens costa captar els components no verbals de la comunicació, com quan algú fa una broma o una ironia. Ens molesta el contacte físic, com ara petons i abraçades amb altres persones. Aquests dos factors ens dificulten les relacions socials. Això que dius de que et costa captar les ironies, Adrià, que ens podries explicar algun exemple? Doncs, si et diuen, per exemple, que te'n vagis, no saps si te n'has d'anar de l'habitació, de la casa o què has de fer. Les persones amb autisme també tenim interessos restringits, molt concrets, i moltes vegades preferim estar sols amb aquest tema que ens interessa que no pas relacionar-nos amb altres persones. Això ens dificulta socialitzar i moltes vegades els nostres temes de conversa són molt limitats. Adrià, i tu quins interessos restringits tens? M'agrada l'anime, tot lo relacionat amb el Japó i alguns videojocs. Que interessant, Adrià. Moltes gràcies per compartir les teves vivències amb nosaltres. Què us sembla si ara exposem algunes dades sobre les dificultats que es troben les persones amb autisme en el mercat laboral? A Espanya hi ha un elevat índex de desocupació entre les persones amb autisme, que sol oscil·lar entre un 75 i 90%. A més, les persones amb autisme solen estar subempleades, amb treballs a temps parcial, amb canvis freqüents de treball i amb llocs o tasques que no requereixen gaire experiència i que no es corresponen a les seves capacitats, habilitats, nivell educatiu o desig. Moltes empreses desconeixen el TEA i les seves implicacions en el món laboral. A més, poden tenir idees estereotipades i equivocades sobre les seves capacitats i habilitats del col·lectiu, fet que porta a discriminar-les i moltes vegades a rebutjar les seves candidatures. Altres empreses no és que tinguin pensaments negatius sobre elles, sinó que ni directament ni tan sols es plantegen la possibilitat de contractar-les. A la societat en general, i especialment al teixit empresarial, hi ha gran desconeixement sobre el TEA. Les empreses, davant la ignorància i la desinformació del valor que poden aportar les organitzacions i el mercat laboral, no inclouen persones amb autisme en les seves plantilles. Una persona amb autisme pot aportar moltes coses a una empresa, com per exemple, cerca de solucions creatives, augment de la productivitat, atenció i fixació al detall, gran concentració, honradesa, baixa taxa d'absentisme, diferent manera de pensar, cosa que pot enriquir la feina i generar solucions innovadores. Al desconeixement de tot això s'afegeix la poca de nul·la preparació de les empreses sobre com han de ser els espais de treball adaptats a aquest col·lectiu. Les empreses han d'entendre les necessitats de tots els seus treballadors i treballadores, també les de les persones amb TEA, per poder oferir-los ajustaments personalitzats perquè puguin exercir correctament les seves funcions i, a més, aconsegueixen desenvolupar-se personal i professionalment. Tot això augmentarà el seu rendiment i eficàcia, redundant també en un benefici més gran per a l'empresa. L'Adrià ens ha comentat abans les dificultats que pot tenir per captar els components no verbals de la comunicació. Això a la feina pot suposar un obstacle perquè una persona amb autisme no pot seguir els senyals socials. A priori, les persones amb autisme poden no mostrar signes clars de discapacitat, però tot i així poden tenir problemes en certes habilitats socials, entre elles captar el llenguatge corporal o sentir-se còmodes en un grup. Això pot fer que perdem oportunitats a la feina i que hi hagi malentesos amb els caps i companys. Algunes persones poden pensar, per exemple, que algú amb autisme és maleducat perquè no mirem directament als ulls. Els problemes sensorials també poden ser un obstacle a l'hora de treballar. Les persones amb autisme solen ser molt sensibles a les llums i als sons. Veritat, Adrià? Sí, així és. Això pot fer que treballar, per exemple, en una oficina sigui molt incòmode. A una persona amb autisme li pot costar més concentrar-se en un entorn de treball tradicional.
els companys poden pensar que som persones que ens distraiem amb facilitat o que estem desmotivats. Els canvis de rutina o les tasques imprevistes també poden ser més estressants per a nosaltres. Per parlar de tot això amb més profunditat, avui ens acompanya la nostra companya, la Laura. Ella va formar part del servei prelaboral i també va participar en anteriors episodis del nostre podcast. Benvinguda, Ana Laura. Hola. Ara l'Anna Laura està treballant com a peó de fàbrica i ha vingut per compartir amb tots nosaltres la seva experiència i quines dificultats s'ha trobat en el seu lloc de feina. Ana Laura, quant de temps portes treballant? Vaig començar a finals de maig de l'any passat amb el curset de Fundosa, en el que ens van permetre a mi i uns companys a incorporar-nos al set. En juliol ja em va fer el contracte, o sigui que porto uns 10 mesos ja treballats. Explica'ns en què consisteix la teva feina. Treballem principalment en un taller de tornilleria, on produïm comandes tant embussades com encapsades. Treballem amb materials de metal·lúrgia i ambientadors domèstics. També tenim uns serveis de brigades d'hostaleria, paisatgisme i neteja. Com va ser el teu primer dia? La veritat és que fer el curset em va ajudar a tindre una mica més de seguretat a l'hora de començar a treballar. Estava emocionada i amb moltes ganes de començar aquesta fase de la meva vida, cosa que ja portava bastant de temps esperant. Què és el que més et costa? Al set vaig a poc superant-me a mi mateixa activament. Les coses que em costaven més abans eren els temes de fatiga i de sobreestimulació. Ara mateix, el que més em costa és el poder desconnectar una mica de les coses que es poden arreglar al dia següent. Com per exemple, si no tinc temps d'avisar que falta algun material, acostumo a portar-me aquesta preocupació a casa, fins que al dia següent ho comunico. Però això ja forma part de la meva forma de ser, més que d'algun factor extern. I el que menys? El que menys em costa en general és implicar-me, tant amb la feina com amb els companys. Intento tindre iniciativa i em surt sol estar disponible si algun company necessita ajuda en el que sigui. Realment és gratificant sentir que la meva ajuda és necessària i que les meves accions poden afectar positivament el meu voltant. Com és la relació amb els teus companys? No podria demanar una millor relació. Som un equip que ens donem suport en el que necessitem, sempre disposats a ajudar-nos els uns als altres. Al principi em vaig sentir molt benvinguda i en l'actualitat em sento una més d'aquest grup tan especial per a mi. Hi ha algun moment que hagis patit per una sobreestimulació cognitiva? Què has fet per superar-la? Doncs sí, normalment sóc una persona que els estímuls externs els puc tolerar bastant bé fins a cert punt. Els sorolls forts i les llums intenses les puc tolerar en general. Un dia havia de fer ús d'una eina semblant a un tornavís elèctric. Aquesta feia un soroll continu que, a poc, em va fer sentir incòmoda, sobreestimulada. Per primera vegada vaig demanar a la monitora si tenien alguns cascos o alguna cosa per a sorolls com aquests. Em va donar uns taps reutilitzables que em van ajudar amb aquesta situació i, a més, encara utilitzo quan hi ha alguna situació de soroll que em sobreestimuli. Això és un bon exemple de com, amb una petita adaptació, com donar uns taps una persona amb TEA pot realitzar la seva feina. Què fas quan hi ha canvis a la feina? Els canvis són una de les coses que em solen desencaixar donar ansietat. És una cosa que quan estic treballant, en la qual estic treballant actualment perquè no m'afecti massa. El que faig és intentar adaptar-me a aquests, dient-me a mi mateixa que aquests canvis són necessaris, o m'explico el per què han ocorregut. Normalment, quan ho aconsegueixo entendre, em resulta més fàcil superar aquesta ansietat que em generen els canvis. I, òbviament, si no aconsegueixo superar l'ansietat que em poden generar, demano ajuda quan crec que no puc fer-ho sola. T'agradaria treballar en un futur en una empresa ordinària? No ho descartaria, però ara mateix, tenint l'oportunitat que tinc de poder evolucionar laboralment i personalment i adonant-me de la importància que tenen aquests centres, m'agradaria treballar a formar part d'algun equip que faci possible l'existència de més centres especials de treball. Continuar aprenent i creixent en aquesta empresa és una meta a llarg termini. Poder treballar en una empresa ordinària donant lloc a la creació de més sets seria una meta de vida. Gràcies per compartir la teva experiència amb nosaltres, Ana Laura. Ha estat molt interessant. Gràcies per convidar-me. Desitgem que us hagi agradat i que junts haguem pogut aprendre coses noves sobre l'autisme, condició en la que moltes persones del nostre voltant conviuen. Però sobretot volem fer èmfasi en que l'autisme no és una malaltia, sinó una manera diferent de percebre i entendre el món. Les persones dins de l'espectre tenen talents, sensibilitats i formes de comunicació úniques
que mereixen ser valorades i respectades. És fenomenal continuar trencant estigmes, fomentant la inclusió real i escoltant les pròpies persones autistes, perquè només així construirem una societat més empàtica, diversa i justa. Si t'ha agradat aquest episodi, no oblidis compartir-lo, seguir-nos per no perdre't els propers continguts. Gràcies al Círcul per cedir-nos l'espai per gravar l'episodi. Recorda que també estem a les xarxes socials. A l'Instagram ens trobareu com a SPL Reus. Allà ens podeu deixar, si voleu, els vostres comentaris. Gràcies per escoltar. L'ordre caòtic!